Iep, amics menorquins, menorquines, que tingueu un molt bon Sant Jordi. Un Sant Jordi a redossa, com dieu aquí, i jo he après, gràcies a la Sílvia Pons, que m'ho ha explicat. Quina meravella d'expressió. Jo conec a redós. Per mi un redós és un recer, un aixopluc, un sopluig, un resguard, un refugi, un lloc on estem a casa, a redossa. Així és com ens hem de passar aquest Sant Jordi, tan estrany, aquest 2020, tan confinat, tan confitat, tan arredossat. Però això no treu que no hàgim de deixar de regalar llibres. Aquest és el missatge. Regaleu-los i regaleu-vos-els. Llegir, somiar, escriure, jugar, quines grans activitats humanes, però sense la cadena de valor que acaba amb els llibreters, sense aquests editors intermediaris, mai no arribaria al lloc al que vull un dia en el cap d'algú que creu que té alguna cosa a dir. Jo a Menorca sempre m'hi trobo com a casa i he vingut des de molt nen per vincles familiars, però també tinc grans moments i grans records d'aprenentatge de llengua, que és una de les coses que més em fascina. Recordo un club de lectura a la Biblioteca de Ciutadella a Menorca amb la Maite Salor, que exercia, diguem, de moderadora del club de lectura, sobre una novel·la meva que es deia Plans de futur, que es diu Plans de futur, del 2012, en la qual, entre d'altres, hi surt el Salvador Dalí i es fa referència a una circumstància biogràfica de Dalí, i és que ell va tenir un germà que també es deia Salvador abans que ell, que va morir acabat de néixer, i per això li van posar el nom del seu germà mort, cosa que amb ell sempre el va impressionar molt. Quan estàvem parlant d'això, d'aquest aspecte de la novel·la, que tenia un vincle amb el matemàtic que la protagonitzava, amb en Ferran Sunyer, dos membres d'aquell club de lectura ciutadellencs em van dir: home, això és que el Dalí era tamós. I jo vaig pensar, què vol dir tamós? I aleshores m'ho van explicar, va dir, esclar, és que jo som Miquel Tamós, va dir. No sé si era Miquel, no recordo el nom, però va dir el seu nom i Tamós, no? Volem dir que ell també havia tingut un germà, abans que ell nasqués, que es deia com ell i que va morir, i per això li van posar el seu nom, no? Clar, això que remet, diguem, a una altra època, a la duresa, diguem, d'una època en la qual la medicina no estava tan avançada com ara, que demostra estar molt avançada malgrat la situació tan dura que estem vivint, i demostra reaccionar amb una rapidesa notable. A altres èpoques això no era així, hi havia una gran mortaldat, una gran mortalitat infantil també, i aleshores sovintejaven els tamosos. Quan jo vaig arribar a casa, el primer que vaig fer va ser consultar l'Alcover Moll. Vaig pensar, potser hi sortirà, i en efecte, ho llegeixo, l'Alcover Moll a Tamós té una entrada que, a banda de voler dir com a adjectiu massa insistent, obstinat en una mateixa cosa, i vincular-lo a Menorca, també diu: es diu Tamós acompanyant el nom de baptisme d'una persona que du el mateix nom que el seu germà mort, o sigui, que insisteix a portar el mateix nom, i posa com a exemples en Joan Tamós, en Miquel, i diu Menorca. És emocionant quan la vida encarna coses que teòricament tu creies només confinades dins dels llibres, que formaven part del passat, no? Jo aquesta paraula, tamós i tamosa, després l'he explicada per tot i és exclusivament menorquina, igual com em temo que aquesta expressió d'aquest Sant Jordi a redossa que amb tan bon criteri heu triat. Jo us desitjo el millor, ens desitgem tots plegats a la comunitat el millor, perquè ens en sortirem, però ara no en podem sortir de casa. Per tant, ens hem de quedar a redossa. I per recomanar-vos el que jo anava a sortir com un cavaller santjordiesc a signar llibres aquest Sant Jordi és la novel·la última que vaig publicar al setembre, que és Jugar-s'hi la vida, amb l'Oriol Comas, una novel·la lúdico-criminal, en el qual el joc
és central, és de gènere, però no és policia, que no hi ha policia, sinó que l'Oriol Comas, que és un ésser existent i amic meu, és el detectiu qui resol un cas. Com que ens passem el Sant Jordi a R2, és a dir, a R2, no us en recomano un, sinó dos, perquè aquest és el segon llibre d'aquesta mateixa sèrie, la sèrie Comas, que vaig encetar ja fa uns anys amb la novel·la de Sant Jordi. Aquesta primera és una novel·la satírico-criminal on hi ha un dolent, una ment perversa que ara resulta força inquietant perquè decideix fer un seguit de crims d'autors famosos per les parades de Sant Jordi el dia de Sant Jordi a la ciutat de Barcelona. I en la seva motivació més fosca hi ha, entre d'altres, el fet d'estar en contra d'un Sant Jordi amb un model de tantes aglomeracions, amb tantes parades al carrer i amb tanta gent per allà fent un batibull, no? Poc em podia imaginar quan la vaig escriure que un Sant Jordi no tan llunyà em trobaria a Redossa, em trobaria aquí, a la meva biblioteca, aquí a casa, a l'espera de poder sortir, potser el 23 de juliol, a firmar algun llibre. Per tant, aquell malvat de novel·la negra, en certa mesura, se n'ha sortit amb la seva. Bé, us deixo, però abans de deixar-vos, us deixo amb els meus amics amb els quals passaré aquest Sant Jordi, a Redossa, amb la meva biblioteca que ocupa totes les parts gairebé que queden d'aquest estudi, totes les parets. Els llibres sempre fan companyia. Regaleu llibres per Sant Jordi, regaleu-vos-els, regaleu-los.